Avui, els contes d'en Richie. Especial Halloween. Ràpid, soroll, recollir. Aquell dia va sonar el timbre. Mentre jo estava dormint, de cop vaig obrir moltes coses. Primer vaig obrir els ulls, després vaig anar a obrir la porta i en obrir-la, davant meu hi havia un paquet. El vaig recollir i el vaig obrir. Dins hi havia una mà i una nota doblegada que també vaig obrir i deia així: vas dir que volies la mà de la meva filla? Aquí la tens. Obre-la si no tens por. Després de llegir allò, vaig obrir la boca i em vaig desmaiar. Avui m'he despertat al terra del passadís, amb el soroll del telèfon. Com que no paraven d'insistir, he pensat: ràpid, que penjaran, agafa'l! I he corregut fins a arribar al telèfon. En agafar-lo, he sentit una veu terrorífica que no parava de xiuxillejar. Obre-li la mà! Obre-li la mà! Li he fet cas i he obert la mà. A dins hi havia un anell i una nota arrugada. L'he obert i deia: mà falsa, amb anell de veritat, pel pròxim Halloween amb la meva filla et casaràs.